vaig anar a Neukirch a realitzar unes pràctiques d'empresa i vaig comprovar que l'ordinador no detectava cap xarxa wifi d'internet en tot el poble, vaig començar a tenir la sensació d'haver aterrat a un altre planeta. Neukirch és un poblet de 5.000 habitants situat a Saxònia, Alemanya de l'Est, on només hi ha cases i camps. La sensació d'incomunicació amb la resta del món va estar latent durant els 30 dies que va durar la meva aventura. Els meus pares em trucaven cada dia per explicar-me coses i fer-me companyia durant uns minuts a 1.808 quilòmetres de distància. La meva mare sempre m'ha dit que cal ser valenta, fins i tot en els moments més complicats, i sempre m'he intentat guiar per aquesta premissa, perquè en sap més que jo, perquè l'adoro i perquè és dona, com jo. La meva germana em va venir a visitar durant un cap de setmana. Va ser molt divertit, com totes les coses que sempre hem fet. Ens portem 3 anys de diferència i de petites sempre havia estat ella qui s'inventava els jocs més fantàstics. D'ella he après que és molt important saber expressar-te per fer que la teva veu arribi ben lluny. Quan vaig tornar a casa em moria per veure la meva família de nou. Als meus avis els hi feia molta gràcia tot el que els explicava. Potser perquè el meu avi va marxar a Alemanya quan era jove a buscar feina i va tornar al cap de poc temps perquè s'enyorava. O potser perquè la meva àvia no era capaç de comprendre què se sent sense poder escriure e-mails als amics. La iaia, que és la bondat en persona, que és mare, àvia, germana, amiga, però sobretot dona. Em va sorprendre fa poc comprant-se una càmera de fotografies digital. Diu que la vol per fer fotografies a les coses que li agraden. Qui sap, potser d'aquí poc em demanarà que li ensenyi com penjar-les a internet i així poder ensenyar a tothom les coses que més li agraden.